Ja fa 113 anys que els combois del tramvia blau circulen per Barcelona. La línia va entrar en servei el 1901 i s'ha convertit en un dels tramvies més antics d'Europa que encara està en funcionament. Va ser impulsat per l'empresari farmacèutic Salvador Andreu, que volia convertir en una ciutat-jardí tot l'eix de l'Avinguda Tibidabo. Recorre els 1.276 metres que separen la plaça de Kennedy i la plaça del Doctor Andreu i salva un desnivell de 93 metres. Els primers tramvies de la sèrie, que són dels de 1901, diguéssim, van quedar una miqueta curts quant a potència i necessitaven més. I, per tant, es va fer una inversió al cap de 3 anys, el 1904, per adquirir-ne més. De fet, són els combois de 1904 els que circulen habitualment, han estat restaurats mantenint l'essència dels originals i incorporen tots els sistemes de seguretat necessaris per portar passatgers. Amb els anys ha esdevingut un transport de lleure des d'on s'hi pot copsar una part de la història de la ciutat. És un símbol de Barcelona i a més és un autèntic museu amb rodes. Veure al llarg de tot el trajecte aquesta urbanització, aquesta avinguda i per tant de cases que són molt característiques. Es muy bonito, se ve una panorámica muy chula y hay un montón de vistas espectaculares, se ve todo Barcelona hasta el mar y muchas casas y arquitecturas peculiares. El tramvia blau circula els caps de setmana, els festius i durant l'estiu.